Estàs motivat? Esteu motivats? Sí! Algú no ha dit sí, eh? Esteu motivats? Sí! Si tinguéssim una escala del 0 al 10, on estaríem de motivats? 10! Som tots iguals i la gent no comenci a mirar les cares com som nosaltres. Una, que demostrar que no estem malalts, que no som monstres i que som persones normals i corrents com la gent del carrer o de la tele. Tothom té que ser com tothom, que no hi hagi diferències ni, com vam veure ahir, que no hi hagi perjudicis. O sigui que tothom aquí és igual i que tothom ens ha d'acceptar siguem com siguem, que aquí no ha d'haver discriminació per ningú. Tenim dret a tenir una vida independent, perquè en nosaltres hi ha alguns que ja som independents, com nosaltres. ¿Qué taller has hecho tú? El de la danza del ventre. ¿Y qué tal? ¿Qué te ha parecido? Bien, me ha encantado. ¿Te ha encantado? ¿Y era difícil eso de bailar? No. ¿No? No. Pero enseguida que juego a ritmo. De minuts i es Hola. Està bo? Està bo? Fa bona olor, eh? Sí que heu demanat. Arròs i moltes altres coses més. Molt bé. Perquè si no li donen amor, llavors això és algo impressionant, saps? I les persones sempre hem d'estimar, sigui qui sigui. Totes les persones sempre han de mostrar amor, perquè l'amor és algo que els té i és la felicitat. I si aquells nois que són dolents amb ell, llavors no li donen amor, li donen desamor. Que jo tinc por d'estar sola a casa i jo hem de parlar amb la família. Que podem ser totalment capaços de com ells són, la primera, no tenir una feina digna i que amb aquesta feina digna hagin pogut aconseguir tants miracles. Que ells sàpiguen que tant som capaços de portar una vida normal y corriente con ellos. Me voy porque acá no se puede, me vuelvo porque allá tampoco. Me voy porque aquí se me debe, me vuelvo porque allá tan loco.